Aquests avanços tecnològics tan quotidians són possibles gràcies a la telecomunicació. A l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria de Telecomunicació de la Universitat Politècnica de València tens a l'abast el futur de les telecomunicacions. Una escola situada entre les més prestigioses d'Espanya. S'accedeix als estudis d'Enginyeria de Telecomunicació a través de la modalitat de Ciències i Tecnologia del Batxillerat o també a través dels cicles formatius de grau superior relacionats amb les tecnologies de la informació, les comunicacions, l'electrònica i les tecnologies audiovisuals. A l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria de Telecomunicació s'imparteix el grau en Enginyeria de Tecnologia i Serveis de Telecomunicació amb els 4 itineraris formatius de la professió: Sistemes de Telecomunicació, Sistemes Electrònics, Telemàtica i So i Imatge, que dona accés al màster en Enginyeria de Telecomunicació. Grau i màster formen el programa integrat que t'habilita per a la professió d'Enginyeria de Telecomunicació. També s'hi ofereix el títol de màster en Tecnologies, Sistemes i Xarxes de Comunicacions, orientat a la recerca. L'escola està dotada amb més de 1.500 metres quadrats de laboratoris equipats amb la tecnologia més moderna a fi d'oferir una docència d'excel·lència i qualitat. L'enginyeria de telecomunicació t'ofereix una gran varietat d'eixides professionals. L'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria de Telecomunicació et posa a l'abast una formació avalada per l'acreditació internacional ABET i orientada a l'ocupació. La majoria dels nostres alumnes fa pràctiques remunerades en empreses o en institucions de recerca mentre s'estudien. Les pràctiques en empresa són fonamentals per aconseguir faena en acabar el període de formació. Pel que fa a la formació internacional, un 65% del nostre alumnat estudia ja a l'estranger. Multitud d'acords amb les millors universitats del món permeten que estudies en qualsevol lloc i que aconseguisques dobles titulacions. Sense oblidar la formació integral, l'Escola Tècnica Superior d'Enginyers de Telecomunicació t'ofereix una vida universitària molt activa. Perquè el que importa és tu, el teu futur el tens a l'Escola Tècnica Superior d'Enginyers de Telecomunicació. Universitat Politècnica de València, la millor decisió.